Esquerra es reivindica com la millor garantia per defensar a Europa el riu, el Delta de l'Ebre i també el vi i l'oli, dos productes d'alt valor afegit, dels quals el territori i la resta de Catalunya en són els principals productors. Així ho va afirmar el meteoròleg i número 2 de la llista de les eleccions europees, Tomàs Molina, en l'acte central de les Repúbliques a Gandesa. Qui el fa el vi? Qui ho haurà de defensar? Nosaltres. Sovint, moltes de les decisions que es prenen, les prenen gent que estan allà, al nord d'Europa. Si nosaltres no portem el nostre coneixement, ho fem nosaltres. Per tant, qui ho defensarà millor que no pas nosaltres si anem allà a Europa? Nosaltres hem de portar, hem de mostrar allà què és el que fem i ser capaços de fer pujar el debat i fer pujar aquesta necessitat de la lluita. Molina també va fer una crida a fer del canvi climàtic una oportunitat amb el Pacte Verd Europeu i va advertir del perill dels negacionistes de la realitat. Per la seva part, la número 3 de la llista, Helle Kettner, va afirmar que aquestes eleccions europees són importantíssimes per tal de frenar l'extrema dreta i els atacs contra els valors democràtics. Estem en un moment d'auge d'extrema dreta i ho veiem a Catalunya, ho veiem a l'Estat espanyol, ho veiem a la resta de la Unió Europea. Vosaltres sabeu molt bé aquí en aquestes terres què vol dir el feixisme i el mal que pot fer. El que pot passar al mes de juny és que hi hagi una majoria reaccionària i d'ultradreta a Europa, a casa nostra. I això, vull dir, contra aquest populisme doncs hi hem de treballar i hem de plantar cara. En la mateixa línia es va pronunciar el candidat ebrenc Joan Aubanell, qui també va demanar el vot per Esquerra per frenar el conservadurisme del Partit Popular, PSC i Junts a Europa. Però no només per l'extrema dreta, sinó també per la coalició conservadora de PP, PSC i Junts, que a Europa massa vegades voten el mateix. Massa vegades se posen d'acord. Així que ara Repúbliques, Esquerra Republicana, aquesta coalició, som l'alternativa de la defensa de les nacions lliures, de la defensa del feminisme i de l'ecologisme. La defensa de la llengua catalana és una altra de les qüestions amb la que Esquerra hi vol posar l'èmfasi a Europa.